4 de 9 en folre des del castell dels castellers de Vilafranca per tancar la seva actuació a Vilanova. Un castell que aquesta temporada només l'han tirat dues vegades, les dues l'han descarregat. I diem només perquè, per exemple, el 3 de 9 ja l'han descarregat 7 vegades. Va, sense apretar i tranquils, Obert. De moment ja han sentit un obert. Sí, és que es veu els dos pilans, el que hi ha d'esquena a l'Ajuntament i el que està d'esquena a la plaça, s'estiren una miqueta, sobretot el que està d'esquena a la plaça, i ja li costa agafar peu, i això fa, pot ser que després es compliqui una mica l'estructura, no? Però bueno, ell ja va buscar, de totes maneres. No l'han degut veure tan malament, perquè tiren amunt. Exacte. Estàs perfecte. Ara sentim la mateixa persona que abans el veia obert, que ara el veu perfecte. Sí, els castells, a vegades, segons vas posant pes, va canviar una mica la posició i... Era el David Miret. Estàs bé, està perfecte, això, Aquesta és la veu del David Miret. L'home que s'encarrega d'anar a buscar gent sota les pedres quan Vilafranca ha de fer un castell més gros que aquest que estem veient ara. Va, tranquils, que està perfecte. Fort aquí. Ja tenim tot el tronc. Si ja ens posats i la canalla ha pujat molt ràpid, ja tenen tots els... los quatre crios a dalt. Fort aquí, Marcés, nois. Va, Esteu quiets! Per exemple, una referència per saber com va el castell. Deien que el 2 de 9 s'estaven canviant positures al folre i aquí està realment que no es mou ningú. Ja esteu quiets! No, potser el 4 és un castell que, a veure, si tens bé d'estructura el folre, només ha de mantenir una mica la postura de terços i no deixar que es mogui. Tampoc no cal fer cap sobreesforç. El cotxador col·locat. Molt parat i boniquet. Sí, sí. Bueno, com que som els millors, va perfecte. 4 de 9. En fol recarregat pels castellers de Vilafranca. Ara sortint els petits de dalt, sense que es precipitin massa, doncs, no ha de fer que es compliqui res de l'estructura de castell. Tot i que, doncs, el que dèiem abans que estaven oberts, al final s'ha acabat notant un palet, sobretot el terç d'esquena a l'Ajuntament. Sí, que s'agafen prou feines al pantaló del seu company. Sí, està un pèl estiradet. Però vaja, està molt segur aquest 4 de 9. Sí, i per dalt han fet un bon treball. L'aplaudiment de la plaça de la Vila als castellers de Vilafranca, que han completat una actuació amb 3 castells de 9. Tot i que se'n van amb l'espina clavada del 2 de 9, que no han pogut descarregar, però que segur que podran fer al llarg de la temporada. Aquí veiem. No descarrega el 4. Aquest 4 de 9. I aquí és la imatge amb l'aixeneta carregant l'estructura, que posteriorment han descarregat amb molta seguretat.